com d'Armario i Rivaldo. I avui és el dia de Couto d'entrar a la porteria de Víctor Bahía. Ara tampoc ha pogut. Sembla que això ja està l'ordre. Jaime Riu, Barça, els jugadors de Bobby Robson, Ronaldo, després d'haver jugat la temporada passada, la 98-90, diversos problemes físics, algunes lesions, l'han dificultat molt i molt triomfant al futbol italià. Esperem però que aquesta temporada, 99-2000, torni a ser el davant. Ara la falta de Patxi Salinas, molt roca el col·legiat valencià, acaba d'assenyalar la primera targeta. Confiem de la mateixa manera que confiem que Ronaldo torni a ser el davant, confiem. Ara baixa a rebre Ronaldo a la banda esquerra, intentarà fer el joc d'1 contra 1, ha deixat enrere Parós, juga a la frontal al capità, deixa per Ronaldo, intentava marxar Ronaldo, Suárez i Roca, juga ràpidament al Barça, la pilota per Ronaldo, no ha pogut controlar-la, però el brasiler, que va arribar a Barcelona, atenció a Ronaldo, està dintre de l'àrea, continua Ronaldo, el pressiona Adriano, ara venen dos homes i finalment, com a mínim, a forcient del Barça, exercint com a cap de l'expedició del Barcelona. En aquest desfavor, Bobby Robson continua al Barça. Ivan de la Peña per Ronaldo, torna que amb l'arribada de Luis Van Gaal va pràcticament desaparèixer dels esquemes del Barça. No és el cas, però, de Luis Enrique per la banda dreta, un jugador molt polivalent que ha provat tot i tot, i en aquest partit seria el lateral dret. Ara sí, la carrera de Ronaldo, el xut de Ronaldo, el primer xut del brasiler, que s'ha marxat lleugerament desviat a uns 2 metres del pal esquerre de la porteria de Diezma. Aquí tenim l'acció de Ronaldo. Quina potència, quines cames. Les del jugador brasiler s'han anat de lejos. Luis Figo enviant a la banda dreta cap a Ronaldo. S'ha desplaçat una mica, s'ha deixat caure a la banda dreta. Ronaldo està arribant molt poques pilotes. La centrada a la frontal cap a Òscar, el xut d'Òscar i déu-n'hi-do, quin gran gol acaba d'aconseguir. No deixa exhibir la seva eufòria perquè està visitant la llotja de Balaïdos i prefereix mantenir-se bastant tranquil. El xut imparable d'Òscar García, la centrada havia estat de Ronaldo, la deixa passar Munique, aquí el veiem, i el xut imparable, molt semblant, ha estat prou motiu com per considerar-la acceptació del Celta de Vigo. I el Sevilla, atenció, que corre Ronaldo per la pilota, cap a Ronaldo, la paret amb Ronaldo ha entrat. L'entrada de Alejo, intentava agafar la pilota amb la cama esquerra. Ronaldo ha deixat una mica el peu. Aquest en la seva demarcació de mitja punta, veu perfectament Ronaldo. Se'n va Ronaldo d'Alejo, la pilota favoreix. Cercle central, ja sigui com a interior, ja sigui com a mitja punta. De nou Luis Enrique cap a Ronaldo. El vèrtex de l'àrea gran, continua el brasiler. Podria enviar la centrada, ho fa, però s'ha creuat. Per exemple, en el partit que es va jugar el 15 d'agost. A la Sergi, la centrada de les franqueses, al segon pal. Posa el cap Ronaldo, li torna el rebuig als peus i el gol de Ronaldo. La celebració, l'avió de Ronaldo perquè acaba d'aconseguir el tercer gol. Fins al moment pràcticament desapercebut Ronaldo, però en aquesta pilota no ha perdonat. Ha perdonat en la primera rematada amb el cap. I en aquesta ocasió no ha perdonat, ha enviat un xut amb la cama dreta. Que ha acabat al fons de la porteria. Aquí tenim l'acció repetida. Primer la rematada, l'aturada de Diezma i la posterior rematada amb la cama esquerra de Ronaldo, davant la qual no han pogut fer-hi res ni Diezma, ni Josema, ni Alejo, ni Patxi Salinas. La pilota ha entrat entre 4 homes, és l'1-3, quan ja només queden 25 minuts pel final del partit. De la Peña, correrà Ronaldo, aquí el tenim precisament a la línia de mitjos. Els xiulets del públic cap a Ronaldo, ha jugat per 2 canvis, han marxat Figo i Òscar, aquest últim per aconseguir 2 gols que li permetin empatar. De nou Luis Enrique, la passada perfecta cap a Ronaldo, ha posat el... Com ho fa Chemo del Solari, va Ronaldo finalment, Arua, i aquí tenim el xut ras de Ronaldo, abans la primera intervenció possiblement dintre de la Peña, pilota llarga cap a Ronaldo. Hi ha 3 jugadors del Barça contra un defensa del Celta, la centrada cap a Pizzi, no ha arribat i evita que el Barcelona s'endugués els 3 punts en aquesta visita, amb 2 davanters, Serres amb Ronaldo i recupera de la Peña cap a Ronaldo, 2 per 2, Ronaldo i Pizzi,
Veurem com ho fa el Barça. Ronaldo, continua Ronaldo. Podria buscar el xut, deixa Pizzi, però ha quedat en fora de joc. I tot i que la pilota acaba al fons, ara ha estat una mica un pèl lent el crac brasiler. I efectivament aquí, perquè acabi el partit, està guanyant el Barça 1-3. I el Celta de Vigo va estar intentant de totes maneres, com a mínim, per retallar diferent. El jugador càntabra, pilota cap a Ronaldo, podria buscar el xut Ronaldo. Se'n va de Patxi Salinas, continua Ronaldo, ha sortit. Un tip pitjor parat ha estat Juan Antonio Pizzi. Aquí tenim l'acció en què Ronaldo s'ha marxat de Patxi Salinas i quan ja només està Santos. Ara està massa sol a la punta d'atac Ronaldo. El defensava Josema, s'ha endut la pilota Masinho, tot i la pressió de Ronaldo 4. Moltes gràcies per la seva atenció. Això és tot des de Canal Barça.